agarrofera, s'han añadit 7.000 euros perquè el que se va fer previsió inicialment de lo que hem contat, el piso de vinili, els vestuaris, hem añadit també la remodelació dels asseos, els asseos públics que té i que estaven per remodelar-los. I això no s'havia incluït inicialment. Està fent-se ja i va d'això suplementar la partida en 100.000 euros.